meva mare dona no, molta, molta, molta energia. Ara realment fa pena veure-la, no? Perquè la meva mare, evidentment, suposo que ho sabeu, té un procés de degeneració neuronal, un Alzheimer, i és una malaltia francament molt dura, no? Ja no té res a veure amb la mare que vaig tenir, no? Quan era petit. I això fa pena, Això fa molta pena, perquè veus que realment no pots tenir un diàleg. És veritat que quan se'n va la raó, d'alguna manera apareix l'emoció, i ara la relació que jo pugui tenir amb la meva mare és més emocional, i és molt interessant, perquè potser és una relació a nivell emocional que no havia tingut abans. Abans ja hi havia el dia a dia, hi havia tota aquesta dinàmica que diem, i ara, en canvi, ara la tinc, no? És molt més intens en aquest sentit. Això és molt maco de veure, No sé si ho has pogut experimentar mai, però és una sensació estranya i molt intensa, molt maco.